Bé, no vaig a parlar de qui era la dinastia que volia ocupar el regne del país. Vaig a parlar del poble, dels camperols, els comerciants, els artesans valencians. Aquest poble que va patir la guerra de successió i la conseqüència de la repressió són els mateixos agermanats de les revoltes de les Germanies. Era el poble que volia reivindicar els seus drets front als abusos de la classe noble i dels virreis. Era el poble que no va desistir malgrat que se'ls humiliara, com a la segona Germania als juïdes de Pedreguer, que van anar a València enganyats i els van empresonar i alguns matar per reivindicar els drets otorgats només per Jaume I. Esta gent, fora d'agachar el cap i rendir-se, van tornar a ser forts i valents. Animats per la valentia i el coratge de Joan Batista Basset, van tornar a reclamar de nou els seus drets i l'abolició de les càrregues fiscals que tant els oprimien. El cor de la sublevació valenciana va ser a Dénia el 1705, on es va proclamar com a rei l'arxiduc Carles, on van aguantar 3 setges fortíssims que per impotència de l'exèrcit borbònic, perquè no trobaven exèrcit per a reclutar per la marina, cremaven en represàlia i saquejaven tots els pobles de la marina que pogueren, per on anaven passant. Com el mariscal de Salazar ho va fer a Verger, a Pedreguer, a Benissa, a Xaló, al Calalí, inclús al Raval de Dénia, per impotència de no poder fer-se en el castell. Al final, al 1708, caigué la plaça de Dénia i el seu castell després de la derrota d'Almansa, que tots sabeu. Recordem a totes aquestes persones valencianes des del segle no 18-16, des del 1500, que va ser represaliada, saquejada, humiliada, exiliada i a vegades cremada per defensar la seva terra, per voler defensar-se dels abusos reials i nobiliars. Recordem que d'una població com Dénia abans de la guerra de successió de 10.000 persones, al final de la guerra entre exiliats i morts per la fam i morts per les malalties i per l'exèrcit borbònic van quedar 36 vives. Per aquesta gent valenta i plena de dignitat donem este homenatge. Anem a fer una ofrena de flors al monolit, que sí, no sé si molta gent ha pujat al castell i no s'ha pogut donar compte, però sí hi ha un homenatge a tota la gent i a tots els que van perdre aquesta guerra, malauradament. Majo. Dit
Dit això, l'organització de l'aplec aquest any van pensar que s'havia de reconèixer, ja que l'exèrcit dels maulets era un exèrcit popular que, com ha explicat Patri, estava format per les classes populars, van lluitar per els nostres drets. Aquest any volien recordar a tota aquesta gent que en la comarca, a partir d'associacions i col·lectius de base, lluita per els nostres drets a dia d'avui. Per això, en primer lloc, parlarà el casal Jaume I de Pedreguer, perquè porten molts anys d'autogestió i de foment de la nostra cultura i fa molts anys que treballen en la nostra comarca i, com Pedreguer és de la comarca, per això estan convidats. També, seguidament, vos parlarà la gent de l'espai veïnal Antic Institut de Pego, perquè nosaltres creiem que des dels pobles i creant espais d'autogestió és com es pot canviar la realitat social, i per això hem considerat important convidar a aquesta gent que ha rehabilitat un espai i l'ha posat al servei del poble. Després parlarà l'Institut d'Estudis Comarcals, que parlarà un company del nostre col·lectiu, però també és de l'Institut d'Estudis Comarcals, i crec que s'obren les presentacions per el treball que fa l'Institut d'Estudis Comarcals a l'hora d'explicar-nos quina ha sigut la realitat d'esta comarca al llarg de la història, quin és el present i moltes voltes ens fa preveure quin serà el futur. Pensem que l'Institut d'Estudis Comarcals és una eina fonamental per a la preservació de la nostra cultura i la nostra identitat. Després parlarà l'Associació per la Recuperació de la Memòria Històrica de Pego, perquè tots els que estem així sabem que a banda de la guerra que vull representar que van perdre, també hi ha una altra guerra que també van perdre, que va ser la Guerra Civil, i per això entenem que també s'ha de recordar a totes aquestes víctimes, perquè el poble valencià ha perdut 2 guerres, però continuen vius. Després parlarà un poc, també en la mateixa línia que el que he explicat abans de l'espai veïnal Antic Institut de Pego, parlaran representants de l'Ateneu Popular de Pedreguer, que ha sigut creada fa poc temps, però que també entenem que és una eina necessària perquè, com he dit, és important que en els pobles s'obrin espais d'autogestió, de contracultura i que es posen al servei del poble i que sigui el propi poble que es gestioni. Després parlarà, perquè, com hem dit, el lema este any és Teixint Comarca i sobretot també és important teixir país, i el país es teixís sobretot a partir de l'educació. L'educació en la nostra llengua, i per això vindrà un dels elements vertebradors més importants del nostre país, que és l'Escola Valenciana. Després vindrà, perquè com també pensem que som una terra solidària, com també ens en recordem d'aquesta gent que creua l'estret, ens en recordem d'aquesta gent que està en els camps de refugiats, d'aquesta gent que ha vingut a la nostra terra a buscar una vida millor i que a pesar d'això moltes voltes es troben un rebuig de part de les nostres societats, vindrà la nostra amiga i activista social Guillermina Colino, que ella va estar de voluntària en el camp de refugiats de Lesbos i arrel dels aconteixements que han succeït les últimes setmanes hem considerat donar veu també a qui treballa en aquesta línia. I per últim, i no menys important, vindrà la gent de Solcat, Solidaritat i República actualment, que són els que estan coordinant la lluita antirepressiva a favor dels presos polítics a nivell de la nostra comarca i a nivell del País Valencià, i això, que estem molt contents que tots vinguen, perquè teixir comarca es fa a partir d'organitzar-se, i organitzar-se es fa a partir de la base, i nosaltres pensem que aquest és el camí, i per això hem volgut aquest any reconèixer a tota la gent que treballa des de les seues assemblees, des dels seus pobles, per a construir una comarca millor. I ja per acabar, dir simplement que visca la Marina Alta, visca el País Valencià, llibertat presos polítics i visca la terra! Des del casal Jaume I de Pedreguer ens adherim als actes organitzats per l'aplec de 2018 al Castell de Dénia. Som un col·lectiu més de la comarca que es suma a aquest acte. També tenim ajuntaments i institucions que la nostra llengua és emprada en tota normalitat, com molts d'ells de la nostra comarca. Però malauradament ens trobem que la majoria de les nostres administracions públiques el valencià és utilitzat de forma precària, això en alguns casos, o que no existeix per a res. En aquests 20 anys, en compte de sumar més mitjans de comunicació en la nostra llengua, ens el van treure. No oblidem que tenien 2 televisions i ràdios públiques en la nostra llengua, TV3 i Canal 9, tot i que aquesta última no era al 100% en valencià, però era més que ara mateix. Perquè fa la premsa escrita molt poca cosa en clau valenciana, tot i tenir el setmanari El Temps. Ara bé, en alguns quioscs podíem trobar
diaris de Catalunya com l'Avui o El Punt, i que per una d'aquestes coses de distribuïdores no arribava a tot el País Valencià. A dia d'avui, i encara gràcies a internet, podem trobar premsa o televisió en català, però no en la igualtat de condicions que la resta de premsa espanyola. Ara tenim a punt una xicoteta finestra d'esperança que la nostra llengua no siga una cosa rara, un espècimen aldeà com a alguna li agradaria, que sols quede per al folklore, sinó que s'empra la nostra llengua de forma normalitzada com hauria d'haver sigut sempre. Aquest mitjà de comunicació està entre cella i cella dels partits espanyolistes i xenòfobs, de dreta i d'extrema dreta. Encara queda molt per batallar. Cal reivindicar una vegada més la frase de que qui perd la seva llengua perd la seva identitat. Moltes gràcies. A totes i a tots, abans de res volem donar-vos les gràcies a l'organització de l'Aplec de la Marina Alta per fer possible aquesta diada i per haver-nos convidat. L'espai veïnal Antic Institut de Pego va néixer farà ara 2 anys, en concret al setembre del 2016. Aleshores, foren 2 les circumstàncies que possibilitaren que germinara aquest projecte. Hem dit presentacions de llibres, documentals, concerts, teatre, xerrades, les festes alternatives del poble, cinefòrums, la festa Estellers, etc. Han sigut 2 anys en els quals hem tingut moments de més i menys activitat, de més i de menys implicació, però fent la vista enrere podem estar contents d'haver obert un espai social amb una gran potencialitat transformadora. Un espai que al cap i a la fi pot esdevenir llavor per la construcció d'un teixit social capaç d'evolucionar i implicar a noves generacions en una manera distinta d'entendre la societat. Però fent ara una mirada més ampla i aprofitant que estem en un encontre on ens hem aplegat gent d'arreu de la comarca, volem dir que, al igual que acabem de parlar sobre la tasca de fer poble, avui toca donar una passa més i parlar sobre la feina de fer comarca. Ens complau veure com un grup de gent de Dénia ha pres el compromís de seguir amb l'organització del tradicional Aplec de la Marina Alta, una jornada ja històrica amb les seues 31 edicions i que, al nostre parer, és més necessària que mai degut al temps en els quals ens ha tocat viure. És a dir, en un context social com l'actual, on la crisi sistèmica i de valors està duent-nos a una polarització cada cop més extrema entre una reduïda elit rica i poderosa i una massa proletària en constant precarització. I en un context polític on els totalitarismes de dretes i feixistes intenten eliminar les particularitats culturals de cada territori en pro d'una homogeneïtzació unificadora i excloent. És en aquest context quan la reivindicació dels nostres propis trets com a poble i com a classe són més necessaris que mai. Reivindiquem, per tant, la necessitat de trobar-nos i agermanar els projectes socials i culturals de la Marina Alta. I l'Aplec ens està brindant la possibilitat d'enllaçar els pobles que la conformen. Aquesta oportunitat pensem que és clau per 2 motius. El primer és que aquesta jornada ens serveix, per una banda, per a conèixer i visibilitzar-nos a cadascun dels que estem fent les coses en el nostre poble. I d'altra banda, ens pot facilitar la solidaritat entre les diferents lluites que puguen generar-se als distints pobles. El segon motiu és que aquest Aplec ens pot ajudar a construir un espai supralocal que esdevinga en un sentiment comarcal que alhora ens permet actuar a l'uníson en aquelles reivindicacions socials i culturals que ens vulguem proposar. I és així com entenem aquest Aplec, com un espai de confluència entre projectes socials i culturals dels diferents pobles que conformen la comarca. Un espai d'encontre on poder reafirmar-nos com a poble, perquè tota cultura popular feta i reivindicada des de la base albira intrínsecament valors de respecte, solidaritat i enteniment. És per això que volem finalitzar fent una crida a la continuïtat tant d'aquest Aplec com d'altres iniciatives comarcals com de la resta de col·lectius que ens hem aplegat avui. Gràcies a tots i a totes. Fem Aplec, fem comarca. Bé, bon dia a tots. Enguany estem molt contents de poder participar en l'Aplec. Té com a lema Teixim comarca.
I això és el que portem fent durant més de 35 anys, intentant, en l'ajuda de tots els pobles i tots els col·lectius de la Marina Alta, fer comarca.